Ja tornem a estar aquí per presentar en Pans News. Sí, i avui hem volgut venir fins a la finca Urpina per poder mostrar-vos tot aquest espai tan increïble. I també per tenir un reportatge espectacular que hem estat gravant per aquí. No us ho podeu perdre, però abans us mostrarem totes les notícies que hem preparat. Endavant! I en aquest capítol acompanyarem a uns visitants molt especials perquè coneixin en Pans i la seva labor en la inclusió laboral. Visitarem una residència de gent gran per veure com nois i noies d'en Pans els hi porten roses de Sant Jordi. Estarem a la matinal de gent gran que es va celebrar als jardins de Comabella. També anirem fins a la finca Urpina per conèixer el ramat de cabres que viuen a la granja. I per acabar, a la nostra secció 100% en Pans us presentarem a la Sheila, educadora del Centre Ocupacional La Llum. Benvenuto, que decirte es el club. Però què estàs dient? Ai, perdona, encara tinc el xip de quan vam fer el reportatge de les visites europees. És veritat, va ser genial. Endavant, reportatge! Alors, moi c'est Michael Mesdon, je suis de la région France, de la région Bretagne, de la ville Morlaix. Je suis avec une équipe des Genêts d'Or et de CEL Services de toutes les régions de la Bretagne. Et sinon, je suis au projet européen pour découvrir et rencontrer d'autres personnes, partager, faire des connaissances. Comme voilà, donc, je ne sais pas s'il y a d'autres questions que vous voulez poser. Alors, ce que j'aime sur ce projet européen, c'est de rencontrer d'autres personnes, faire des échanges. Bon, la difficulté, c'est le langage. Sono Matteo, vengo da San Giovanni, provincia di Bologna, sede della KDI. Mi piace questo progetto perché così conosco altri centri. Λέγομαι Χρύσα Καζακίδου, έρχομαι από την Ελλάδα και ο οργανισμός μας είναι το Εργασία Ειδικής Αγωγή Μαργαρίτα. Γενικώς όλα τα συνέδρια που έχουμε κάνει εδώ πέρα σχετικά με όλα αυτά που λέμε. Κάτι πιο συγκεκριμένο, βασικά η εμπειρία των εργαζομένων εδώ στην Ισπανία. Oké, ik ben David. Ik ben van België. Onze organisatie is MPC Franciscus. Wat ik heel leuk vind aan deze organisatie is, het is goed gepresenteerd en al. Leuk land om te bezichtigen en hopen dat we de ideeën van hier kunnen meepakken naar België. En dat hopen dat jullie zeker eens op bezoek komen naar België. A continuació, connectarem amb la residència de la gent gran a Montblanc, on és l'Anna. Anna, què fots aquí? Hòstia, és veritat! Anna! T'has llegit això? Gràcies! Estem a la residència Montblanc, on ells i noies repartiran roses de Sant Jordi a la gent gran. Som-hi? Que venim a repartir rosa per felicitar Sant Jordi. Ha sigut una festa molt bonica, ens ha agradat molt perquè és una cosa interessant que cada persona rebi una mica d'escalfor en els dies assenyalats. I aquí ho agraïm molt perquè ens agrada que ens vinguin a veure. I he quedat molt parada quan us he vist.
M'ha fet molta il·lusió. I què voleu que us digui més? Que estem molt contents i ens ha fet molta gràcia. Molt agraïts i esperem que un altre any, abans d'un altre any, ens veurem. I fins aquí la connexió de la residència de Montblanc. Tana, espera, no pots marxar aquí sense la rosa de Sant Jordi. Ai, gràcies! I per fi, després de 2 anys de pandèmia, la gent gran dels serveis Dions s'ha pogut retrobar. Sí, per celebrar no han organitzat en una trobada amb Jardins de Comamenya. Han fet activitats esportives com petanca o bòxia. El nostre reporter Pep ha anat fins allà. Benvinguts a Comamenya. Avui estem a la matinada de la gent gran, on les persones grans amb pans participen a les activitats esportives de l'aire lliure. Anem a veure-ho. Estem molt contents de que sigueu vosaltres, les persones més grans que tenim en pans, els que estigueu avui aquí, perquè hem passat tots 2 anys molt difícils, 3 anys, quasi bé 3 anys. Jo em sembla que és una eternitat, Estem molt contents de poder tornar a fer trobades d'aquestes, que esperem ara ja poder engegar, que s'ha acabat el Covid. Passeu-s'ho molt bé i vull veure com competiu, Cadascú amb el seu esport i amb les seves possibilitats a tope, Gràcies per... Com us hem explicat a l'inici d'aquest capítol, avui estem a l'Urpina perquè hem vingut a fer un reportatge sobre el ramat de cabres que viuen a la granja. Aquest ramat produeix la llet per als deliciosos formatges de Muntanyola. I sabeu per què és tan especial aquest ramat? Perquè apareix en el rànquing de millors ramats sobre les cabres de Catalunya. I tu què penses d'aquest reportatge? Molt interessant, molt interessant. A Formatges Muntanyola treballem elaborant amb 4 varietats de llet, de cabra, vaca, ovella i búfala. Tenim la sort de disposar d'un ramat propi, de cabres de raça murciano-granadina, i això és molt positiu per nosaltres perquè ens permet tenir un control des de l'inici del procés, del que mengen les nostres cabres fins al moment de la munyida per després transformar aquesta llet en els nostres formatges. Vol dir tenir una bona qualitat de llet, perquè la llet és fresca, la gastes cada 2 o 3 dies. Aquesta explotació té la raça murciano-granadina, que és una raça molt lletera, i que està extesa sobretot pel sud d'Espanya. I aquí tenim moltes explotacions que tenen aquesta raça. Són les cabres més lleteres, podríem dir, d'aquí de les races autòctones de la península ibèrica. Són pràcticament els que fan més llet i s'adapten bé. A més, és una raça que, com que tota la conca del Mediterrani hi és, i aquí també estem al Mediterrani, doncs s'adapta molt bé a aquest medi. Sí que aquí fa més fred que al sud, però aquí han generat com una segona capa de pèl, un borrissol molt evident a l'hivern i que ara, a la primavera, cau. Aleshores, aquesta explotació està dins d'un nucli genealògic que es diu Capri Gran i que vetlla per la continuïtat de la qualitat de la raça. Aleshores, pel fet d'estar amb Capri Gran, aquí cada mes venim a fer control lleter, es fan un control de parideres, agafen els números dels animals que pareixen i això genera molta fiabilitat de les dades que anem agafant cada mes de la producció mitjançant el control lleter. I aquesta precisió de dades fa que puguem sortir amb un rànquing que és aquest que surt la nostra explotació en el número 3 de Capri Gran, del rànquing. I fins aquí l'Empans News. No, que falta la secció estrella. Pep! Calma. A ver. Ya. Hay muchas cabras, sí. Bueno, en aquesta nova entrega del Som 100% en Pans us volem presentar la Sheila. La educadora del treball del Centre Ocupacional de la Llum.
Endavant i vídeo. Endavant i vídeo. Hola, soc la Sheila i formo part de l'equip d'atenció diurna, concretament al Centre Ocupacional El Llum, a Santpedor. Treballo com a educadora al centre ocupacional i la nostra tasca consisteix principalment en detectar les diferents necessitats, els interessos de cada persona, tenint en compte les seves capacitats. El pla d'activitats té com a objectiu treballar les diferents habilitats de cada persona, tant motrius com cognitives, habilitats socials. El meu paper com a educadora és fer l'acompanyament en les diferents activitats en el seu dia a dia. Tenir cura de les persones a les que acompanyo i donar-los el suport que ells necessiten. Quan treballes amb amor i les persones amb les que treballes reben aquest amor, doncs la feina et satisfà, tant com a professional com a persona. La passió per la meva feina la vaig descobrir quan treballava de socorrista en una piscina. Venia, entre diferents grups, doncs venia un grupet del taller Coloma, de Berga, i allà la fisio em va demanar si volia fer de voluntari en un esplai de lleure. Aleshores jo em vaig apuntar i allà vaig descobrir la meva gran passió de treballar amb persones i poder aportar el meu granet de sorra per poder ajudar-les i estar amb elles. Doncs és el compromís que tenen amb les persones, per vetllar pel seu present i pel seu futur i fer un acompanyament al llarg de la seva vida, tant per les persones com per les seves famílies i poder oferir-los una bona qualitat de vida. Ya no nos vayas a dar. No, pero Pepe, venga. ¿Dónde está Lana? Ay, me he liado. ¡Ay!